Doncs, com dèiem, volem fer una valoració de la manifestació i de la concentració que es va fer a Plaça Catalunya. Ens sembla que és un èxit que una plataforma civil sorgida de la societat civil, sense suport públic, sense suport de cap govern, sense suport del Parlament de Catalunya, sense suport del president de la Moncloa, en aquest cas el president de govern espanyol, sense cap suport públic, una gent s'organitzi i aconsegueixi un èxit com el d'ahir. Un èxit perquè és el primer cop que a Catalunya no es manifesten només els que porten l'estelada, no es manifesten l'extrema dreta que lamentablement s'ha manifestat durant molts anys només aquell dia el 12 d'octubre, sinó que ahir es manifestava gent amb senyeres, amb banderes espanyoles, gent catalana que se sentia també espanyola i europea, i per tant nosaltres considerem un èxit tant la imatge que es va donar com el missatge que es va llançar a Catalunya i en el conjunt d'Espanya. Per tant, volem felicitar la plataforma d'Espanya i Catalans, a la gent que va començar a treballar a través de Facebook fa només 2-3 setmanes i que ha aconseguit, només amb aquest temps, mobilitzar tantíssima gent. Per tant, nosaltres els hi volem felicitar i els hi volem també comunicar que des de Ciutadans, com hem fet cada any, però aquest any més que mai, volem liderar, volem estar i volem col·laborar també amb aquesta plataforma i amb d'altres associacions cíviques per organitzar la mobilització més gran que hi hagi hagut mai el 6 de desembre, el dia de la Constitució a Catalunya. Considerem que això no només és un punt d'inflexió, que a partir d'ara els catalans han perdut la por a dir que són catalans i espanyols davant de l'oficialitat separatista, davant de l'oficialitat d'Artur Mas i els seus, i nosaltres el que volem per tant és que el 6 de desembre, el dia de la Constitució, el veritable dia també, per què no dir-ho, de la democràcia i de la convivència a Catalunya i al conjunt d'Espanya, fem una gran festa per la convivència, la unió i les llibertats democràtiques a Catalunya. Per tant, nosaltres treballarem de la mà d'aquesta plataforma i d'altres que puguin estar interessades per organitzar, per liderar aquest 6 de desembre. Ciutadans cada any des que va néixer ha celebrat en solitari el 6 de desembre amb actes de partit. I ara, més que mai, estem convençuts que hem de sumar forces i que els ciutadans que hi van sortir al carrer i molts d'altres que van veure que la gent surt al carrer per dir que som catalans i espanyols, també volen seguir sortint. Per tant, el 6 de desembre ha de ser la següent fita pública i amb normalitat democràtica, amb orgull democràtic, la gent ha de sortir al carrer i nosaltres volem estar al capdavant també ajudant a que la gent pugui manifestar que està al costat de la convivència, al costat de l'Estatut i la Constitució i al costat no de saltar-se les lleis sinó de respectar-les. Per tant, ahir per tant, és un punt d'inflexió en aquest espai públic català perquè alguns van dir ja que no tots som separatistes, que no tots volem la separació, que molts volem la unió i la convivència. I en això hem de lamentar l'actitud del president de la Generalitat, d'Artur Mas, president en funcions de la Generalitat, perquè és un president no només en funcions, diguéssim, jurídicament parlant, sinó és un president que no representa a tots els catalans. El president s'ha negat a celebrar no només el 12 d'octubre, sinó el 6 de desembre. A Catalunya no es celebra ni el dia de la Constitució institucionalment i això ens sembla lamentable, que no està a l'alçada d'un president que és el màxim representant de l'Estat a Catalunya. Per tant, nosaltres considerem que Artur Mas el que està fent és intentar ser el líder d'una part de Catalunya contra l'altra, fracturar la societat catalana en dos i fer bons i dolents. I nosaltres volem tot el contrari, una Catalunya unida, una Catalunya dintre d'Espanya i una Catalunya dintre de la Unió Europea. I en aquest sentit, nosaltres, per tant, el que li demanarem al president que surti de les urnes, de sortir del Parlament, és que el 6 de desembre es celebri a Catalunya com a qualsevol altra comunitat autònoma, que és el marc de convivència de tots. Ja sabem que alguns volen trepitjar la Constitució, volen esborrar-la, volen deixar de respectar-la, però és el marc de convivència de tots, una Constitució que és reformable, una Constitució que no és un dogma, sinó que és una llei de lleis, una llei que es pot modificar, però no es pot violar, no es pot trepitjar. No? Per tant, en aquest sentit, el marc constitucional a qualsevol estat de dret és fonamental respectar-lo, encara que un pugui discrepar d'una part o d'un article de la Constitució. I en aquest sentit, també ens preguntem, valorant la manifestació d'ahir, on estava el PSC? La gran pregunta que molta gent es feia ahir en aquesta manifestació. No? És a dir, hi havia gent ahir, gent socialdemòcrata, gent que ens donava suport també, gent d'esquerres, de centre de dreta, gent que estava allà i es preguntava on està el PSC. No? I nosaltres pensem que el PSC va fer ahir el mateix que va fer el Parlament de Catalunya, abstenir-se. El PSC es va abstenir ahir, es va abstenir de posicionar-se al costat de la convivència, de la Unió i de la Constitució i l'Estatut de Catalunya. Per què? Perquè tenen complexes, perquè tenen síndrome d'Estocolm, perquè tenen un partit dividit que no saben on estan, no ho sabem. Però la veritat és que ahir molts ciutadans pensàvem que el PSC ja no està des de fa molt de temps defensant ni la Constitució, ni la convivència, ni el marc estatutari, ni tan sols. Ahir hi havia senyeres,
Ahir hi havia banderes constitucionals espanyoles. Ahir la gent demanava que volem ser catalans i també volem ser espanyols. I el PSC no va voler sumar-se en aquesta dualitat tant des del punt de vista polític i d'estat com des del punt de vista emocional i identitari. Per tant, nosaltres ahir pensem que el PSC va perdre una altra oportunitat històrica d'estar al costat dels que defensem la convivència, dels que defensem el progrés i dels que defensem una convivència dintre d'Espanya i la Unió Europea. I l'abstenció simbòlica d'ahir, l'abstenció del Parlament de Catalunya, diu molt de com està el PSC i d'en quina posició està. Jo també espero que els ciutadans prenguin bona nota de que el PSC ahir no hi era, però sí que hi havia un partit progressista com el nostre ahir, sí que hi havia gent progressista que es va veure representada ahir amb Ciutadans, molta gent que es va veure ahir en aquella concentració, que va veure com fèiem un acte al dematí amb intel·lectuals, amb persones que ens donen suport, cada cop més persones estan donant suport a Ciutadans, i per tant ens oferim també a tots els catalans com una alternativa d'aquells que ja no confien en el PSC, ja no confien en aquesta abstenció. Un no es pot abstenir de saber en quin país vol viure. Un no es pot abstenir de saber a quin país vol pertànyer i a quin marc de convivència com és la Unió Europea vol seguir pertanyent. I per tant, abstenir-se davant d'un referèndum il·legal que va contra l'Estatut i la Constitució espanyola. Abstenir-se davant d'una concentració que diu Catalunya som tots i que diu que som catalans i espanyols. Espero que també molts ciutadans s'abstinguin de votar a un partit que ha perdut absolutament el nord, que està absolutament dividit i que no sap on està, que un dia diu una cosa o una altra i que els seus propis diputats van a la manifestació independentista però no van a una concentració per la convivència. A la manifestació de la separació, a la manifestació independentista, hi havia diputats del PSC, ahir no. Hi havia persones socialdemòcrates, hi havia persones com en Miguel García, president de l'Hospitalet i persona militant històrica del PSC, que sí que hi era. Hi havia persones votants socialistes que sí que hi eren, però els seus dirigents no hi eren. El Partit Socialista no hi era. I en canvi sí que hi eren sota un lema que ho demanava un estat català fora d'Espanya i de la Unió Europea. I per tant, nosaltres esperem i estem convençuts que molts catalans estan prenent bona nota de qui i què fa el PSC avui, que és un partit que ja no representa la centralitat política, que ja no representa aquesta conjunció entre Catalunya, Espanya i la Unió Europea. I dit això, per altra banda, també volem aprofitar per demanar a la justícia que actuï ràpidament davant de l'agressió que es va viure ahir a plaça Universitat, d'un pare i uns fills que anaven en aquesta concentració, que anaven amb una bandera constitucional i van ser agredits per uns encaputxats, per unes persones doncs, suposadament de signe separatista. En aquest cas, nosaltres ens sembla una paradoxa, o podríem dir, ens preocupa moltíssim la paradoxa de que una persona que porta la bandera al seu país, dins del seu país, sigui agredida. Això no passa segurament a altres països. Això, jo em pregunto, als Estats Units, un americà, un nord-americà, seria agredit per portar la bandera dels Estats Units? Seria agredit un alemany per portar la bandera alemanya a Alemanya? Seria agredit a França un francès per portar la bandera francesa? I la pregunta és, per què hi ha gent que agredeix i per què alguns es pensen amb la legitimitat d'agredir a un pare amb els seus fills per portar la bandera d'Espanya a Espanya? I per tant nosaltres fem una consideració judicial, que és que s'actuï ràpid, que tot el pes de la llei caigui sobre aquestes persones que agredeixen en funció de la ideologia, és intolerable en democràcia, sigui del signe que sigui, sigui del signe que sigui, però ahir es va produir en aquest cas, en aquest sentit. I també ens preguntem què està passant a Catalunya, què estan fent alguns polítics, què s'està fent perquè arribem al punt de que sigui estrany, sigui notícia que algú porti la bandera del seu país dins del seu país. Insisteixo, ens volem assemblar a països federals potents, com Alemanya, com Estats Units, com Àustria, com altres països, on es pot tenir autonomia, es pot tenir autogovern, però això mai portarà aquesta situació en el que un pugui posar en dubte la seva pertinença al país o no pugui dur la bandera constitucional del seu país. Això, insisteixo, és impensable que passi a països com els que he citat i per tant a Espanya ens hem de reflectir també en països que tenen pluralitat, que tenen autogovern als seus estats o als seus landers o en les seves autonomies, però que alhora som un país junts, units i que fan força per sortir d'aquesta crisi. Aquest és el reflex del que algú va malament i aquí té molt a veure també el que ha passat durant molts anys. Durant molts anys s'ha permès també d'alguna manera políticament, uns i altres han permès que això succeeixi. Jo crec que la convivència no pot estar en cap cas en perill davant d'aquest tipus de presentació. Quan un divideix a la societat en bons i dolents i diu que si estàs amb mi estàs amb Catalunya i si estàs davant estàs contra Catalunya, evidentment està propiciant també que la gent pugui arribar a aquest punt. I per tant nosaltres volem
no tirar llenya al foc, sinó volem tirar aigua al foc. Volem que la convivència es garanteixi a Catalunya, que ningú munti contra manifestacions pacífiques, que la gent es pugui mostrar lliurement, sigui separatista, sigui defensor de la Unió, sigui demòcrata en definitiva, però els que no són demòcrates no tenen cabuda en democràcia. I per tant, tots aquells que no són demòcrates no tenen cabuda a l'espai públic. I més igual si porten una bandera franquista, si porten una estelada o si porten qualsevol altre símbol. Més igual, aquells que no són demòcrates no poden estar a la vida pública. I evidentment els que ho són, portin l'estelada, portin una bandera catalana o una bandera espanyola, sí que poden i tenen tot l'espai de debat democràtic. La paraula és la nostra força. La violència no té cabuda en democràcia. Per tant, aquí demanaria contundència i també que el govern de Catalunya sigui contundent en aquest tipus de coses. No? Hem vist certa feblesa, certs silencis en aquest tipus de qüestions i això no pot ser per part d'un govern autonòmic que hauria de defensar principalment aquesta convivència i no mirar cap a un altre costat. I res més, si tenen alguna qüestió, alguna pregunta concreta i també si necessiteu un tall en castellà als companys, doncs estaré encantat de respondre'ls. A mí me gustaría que valorases en castellano lo primero que has hablado sobre el éxito, sobre todo de esta campaña sin ningún apoyo. Luego me gustaría preguntarle si a partir de ahora Ciudadanos plantea una nueva hoja de ruta, si ha visto reforzados sus planteamientos políticos. Bien, yo creo que la manifestación, la concentración de ayer fue un auténtico éxito por muchos motivos. El primero porque es una concentración que sale de la sociedad civil. Hay que recordar que el grupo Españoles o España y Catalans, el grupo España y Catalanes, nace en Facebook, libremente, sin apoyo público, sin dinero público, sin medios de comunicación públicos y sin el presidente de la Generalitat apoyándolo, ni el presidente que está en la Moncloa, el señor Rajoy. Nace de la sociedad civil. También porque quiere demostrar que hay muchos catalanes que nos sentimos españoles. Eso ya es un éxito de por sí. Además, que salgan miles y miles de personas a la calle, con banderas catalanas, con banderas españolas, con las familias, con sus hijos, con sus mayores, a celebrar libremente que Cataluña forme parte de España, que quieren seguir siendo catalanes españoles, nos parece también un éxito. Y finalmente nos parece un éxito porque es un punto de inflexión. Lo de ayer refuerza a aquellos que hemos defendido siempre, que hay una parte de Cataluña que ha estado muchas veces silenciada, que ha sido una parte de Cataluña que no se ha movilizado y que ahora se está movilizando. Algo ha pasado en Cataluña, seguramente la tensión que ha generado Artur Mas y los secesionistas con este reto al orden constitucional y a la convivencia que es separar a Cataluña del resto de España, hace que también mucha gente tome nota y salga a la calle. Evidentemente eso no es suficiente, hay que ir a votar el 25 de noviembre y los que no somos nacionalistas tenemos una oportunidad también de demostrarle a Artur Mas que no le tiene que salir bien la jugada. Pero por tanto considero que es un éxito. Y finalmente, como es un éxito, y nosotros siempre hemos defendido eso, recuerdo que Ciudadanos ha sido el único partido que ha celebrado el Día de la Constitución. Artur Mas no celebra la Constitución en Cataluña, Artur Mas no celebra el Día de la Hispanidad en Cataluña y nosotros sí lo hemos querido celebrar. Y como lo queremos seguir celebrando, y más en estas circunstancias tan necesarias de defender la convivencia, la Constitución, el Estatuto, las libertades, pues lo que queremos y lo que vamos a plantear de la mano de esta plataforma y de todas aquellas asociaciones que se sumen es una gran fiesta por la convivencia el día 6 de diciembre, el Día de Todos los Españoles, el Día de la Constitución. Ese día, desde Ciudadanos, junto con otras plataformas, queremos liderar y queremos salir a la calle de forma festiva, de forma democrática, para ser aún más gente después de este primer punto de inflexión, ¿no? Por tanto, el siguiente hito, podemos decir, que tenemos a la vista es el Día de la Constitución, que nunca, insisto, se ha celebrado por parte, especialmente de estos últimos gobiernos en Cataluña, y hay que celebrarlo. En todos los países celebran festivamente el Día de la Constitución, en Estados Unidos, en Francia, en Alemania, en otros países lo celebran, aquí también, y Cataluña, como es parte de España y somos demócratas, tenemos que celebrar también la ley de leyes, tenemos que celebrar nuestro marco de convivencia. Y finalmente, en ese sentido, yo creo que la hoja de ruta está clara. Estas elecciones del 25 de noviembre no son unas elecciones solo en clave autonómica, son unas elecciones en clave española. Lo que pasa en Cataluña importa a toda España. Y mi mensaje desde aquí a todos los españoles, no solo a los que están en Cataluña, a los que están también fuera de Cataluña especialmente, es que se impliquen, es que tengan en cuenta que hay muchos catalanes que queremos seguir siendo parte de España y de Europa y de la Unión Europea, y por eso les pedimos que tengan en cuenta en su actitud, en sus gestos, en sus palabras, que Cataluña no es solo el separatismo, que Cataluña es mucho más que eso, que Cataluña somos todos, como decía ayer el lema de la concentración, y por tanto nuestra hoja de ruta está clarísima. El 25 de noviembre hay que ir a votar masivamente, todos aquellos que no somos partidarios de la separación y del enfrentamiento, los que defendemos la unión, tenemos que ir a votar,
que es, es la mejor manifestación que hay, la mejor, intentar que Artur Mas no le salga bien esta jugada. Si Artur Mas no tiene mayoría absoluta, si Artur Mas no le sale mal la jugada y se queda en las mismas circunstancias, Artur Mas tendrá que replantearse su futuro político. Un presidente que sale después de 20 meses, convoca elecciones anticipadas en plena crisis económica y financiera de Cataluña y del conjunto de España, y que después de estas elecciones no consiguiera una mayoría absoluta, sería un presidente que tendría que plantearse la dimisión. Porque es un presidente que, lógicamente, estaría atendiendo a hechos electorales y no atendiendo a la prioridad que hay ahora mismo en Cataluña, que es la economía y esta crisis. Y por todo eso, nosotros, nuestra hoja de ruta es sacar el máximo número de votos posibles para liderar la oposición democrática a Artur Mas y al gobierno que salga. Ciudadanos quiere ser el baluarte, el liderazgo también lo queremos tener en ese espacio por la unión y la convivencia, y al PSC y al PP no les podemos esperar. No tenemos tiempo, esto es importante y hay que seguir cabalgando. Si el Partido Popular y el Partido Socialista finalmente cambian sus actitudes, dejan de pactar con los nacionalistas como actualmente hace el Partido Popular en ayuntamientos, en diputaciones, en la televisión pública, en el CAC, si el Partido Popular rompe todos esos acuerdos, si el Partido Socialista deja de titubear, deja de abstenerse en referéndums ilegales sobre la independencia, deja de tener complejos y asiste a este tipo de concentraciones como el Día de la Constitución, nosotros estaremos encantados de que se sumen a nuestras tesis y que apoyen la convivencia y la unión. Ahora bien, no les podemos esperar. Ciudadanos tiene que tener el máximo número de representantes y de votos para tener un liderazgo dentro de ese espacio por la unión, y estamos convencidos de que los ciudadanos están tomando nota también de quién está siendo firme, quién está siendo coherente y quién está simplemente haciendo puro electoralismo.